Bona tarda. Justament estava llegint a casa una biografia del Gaudí i és que en aquests dies de confinament el que ens queda és llegir i fer de la cultura i de l'art una bona forma de passar aquest període difícil per tothom. Espero que estigueu tots i totes en les millors condicions possibles en aquests dies de confinament. Ja sabeu que des del Centre Europeu us anirem proposant diferents vídeos perquè la cultura ens arribi també a casa nostra. I us volia també explicar que justament aquest any jo volia fer un viatge als Estats Units, anar a Chicago, per descobrir els seus museus i la cultura d'aquesta part dels Estats Units i possiblement el meu somni haurà d'esperar el 2021, potser sí, potser no, veurem com evoluciona el tema dels viatges i del turisme en els propers mesos. Però si ha de posposar-se el viatge no és motiu pel qual no podem parlar de Chicago i específicament parlar d'una de les obres que jo tinc moltes ganes de veure en directe, que és la Font Crown. Aquesta Font Crown és una de les obres que va realitzar l'any 2004 l'internacional escultor català Jaume Plensa. De fet, amb la Font Crown va començar a tenir força predicament a nivell internacional. De fet, primer el van conèixer fora abans que comencéssim a parlar de Plensa aquí. Recordeu que ja vam anar a visitar amb el Centre Europeu l'exposició que es va fer al Museu d'Art Contemporani i és una bona ocasió entre el meu desig frustrat i l'exposició que vam visitar de Plensa, doncs avui parlar-vos d'aquest projecte de l'escultor. La font, que es va portar a terme l'any 2004, com us deia abans, pel Parc del Mil·lenni, era un projecte complex, molt difícil, que ara intentarem analitzar. També hem de veure que en els Estats Units és força habitual que des del privat es facin iniciatives per fomentar l'art i fomentar la cultura. Encara no hem fet aquest pas del mecenatge privat, però això ja fa temps que es desenvolupa als Estats Units i gràcies a la família Crown, que dona el nom a la font, es va poder finançar una bona part del projecte. El projecte havien de ser 15 milions de dòlars, finalment seran 17 milions, 10 dels quals va finançar la família Crown. Els altres 7 van ser fruit d'una altra família, la família Goodman, que va portar a terme l'altra part que es necessitava per finançar un projecte car, un projecte complex, però sobretot un projecte que canvia el concepte d'urbanisme als Estats Units i canvia el concepte d'escultura contemporània. Si us explico una mica el projecte, la idea en aquest parc del Mil·lenni, era crear una piscina de granit negre. Aquesta piscina de granit negre, a banda i banda, té dues torres que fan 50 peus americans, és a dir, 15,2 metres d'alçada cadascuna d'aquestes torres de vidre. Aquestes torres de vidre, a més, també són pantalles, ja que a l'interior s'ha introduït tota una tecnologia LED. En aquestes pantalles es projecten uns vídeos. Aquests vídeos són diferents persones, unes 75 persones, diferent origen, diferent condició, edats, classes socials, treballadors de diferents extractes de la societat de Chicago, i la idea era enregistrar aquestes persones en diferents posicions, diferents metratges per cadascuna d'aquestes diferents parts del vídeo, i cadascuna d'elles havia d'acabar fent aquest gest. D'aquesta forma, després, una vegada que estigués el vídeo projectat a la torre, podria sortir aigua directament per la boca del vídeo. Aquesta és la part potser més complexa, fer uns vídeos de gran format que han d'omplir una pantalla de 15,2 metres d'alçada, fer-ho amb gran qualitat de vídeo perquè es pugui projectar, però a més coordinar el sistema d'aigua que omple la piscina que estigui coordinat amb el vídeo. El projecte va ser difícil. El Plensa va tenir l'ajuda de l'Escola d'Art de l'Institut de Chicago, amb el grup d'estudiants i professors que li van ajudar tant des de la part més arquitectònica, d'enginyeria, com la part més purament de vídeo. I amb aquest grup, que és una part fonamental per comprendre l'art del Plensa, que és el treball en equip, va poder desenvolupar la seva idea, que des d'un primer moment ja va entusiasmar a la ciutat. Quins són els temes d'aquesta font? En el fons és el dualisme típic
de l'obra de Plensa. Teniu dues torres, una davant de l'altra, i el que és interessant és que quan es projecten els diferents vídeos a cadascuna d'aquestes torres són persones que possiblement mai a la seva vida haurien parlat, perquè potser una treballa en una botiga i l'altra és una persona d'un banc molt important que mai parlaria amb aquella noia. Doncs això és el punt del que fa Plensa, que la societat estigui en les mateixes condicions davant de l'altra, en una conversa impossible, improbable, entre gent que no té res a veure a priori, però que tenen tot en comú, i és que són persones, són éssers humans. Aquest és un dels punts del treball de Plensa, el dualisme, que ell ha treballat en moltes de les seves altres obres. També treballa el tema de la llum, el tema de l'aigua, i sobretot aporta al món mediterrani, aporta la font, l'espai públic, que als Estats Units no és tan habitual com a casa nostra, i ell aporta aquest toc d'aire lliure de Mediterrani a Chicago. És interessant també que us comenti, a més d'aquesta conversa improbable, que en el moment en què cadascuna d'aquestes persones registrades comença a treure aigua per la boca, es transformen en gàrgoles, unes gàrgoles modernes. Ja no parlem de l'arquitectura gòtica, sinó que parlem d'una modernitat i d'una interacció directa entre el mecanisme de la font i el vídeo. És aquest pas entre escultura i entre vídeo. De fet, si us fixeu en el detall del que seria l'obra, són unes plaques de vidre a l'interior de les quals estan aquestes llums LED i totes juntes poden permetre aquesta televisió gegant que és cadascuna de les torres. A Chicago s'ha fet molt coneguda aquesta font, sobretot a l'estiu, i és quan els nens juguen, nens i també adults. I és molt conegut perquè és un espai públic on tothom ha vist la funció que té aquesta obra. I això també ho comenta el propi Plensa. Ell, quan viatja a Chicago, intenta sempre anar a veure la seva font, no per veure l'obra, sinó per gaudir de com la gent la utilitza. S'ha transformat en un espai públic d'ús per la societat de Chicago. En aquest mateix parc també hi ha una altra obra d'un altre artista. És l'artista d'origen indi, va néixer a Índia però té nacionalitat anglesa, que és l'Anish Kapoor. L'Anish Kapoor va crear el 2006 una obra que es titula Cloud Gate, aquesta porta dels núvols. I la seva porta dels núvols és una estructura arrodonida que és com si fos una gota de mercuri on es reflexa la gent. I això és una altra d'aquestes interaccions que l'escultura contemporània crea amb l'espai urbà, com nosaltres reaccionem en aquesta obra, que és brillant, i ens podem veure reflexats com si fos un mirall, la gent es mira, es fa fotografies, s'introdueix a sota i interacciona amb l'obra d'art. Aquesta gran gota de mercuri crea un espai a l'interior, com si fos una cova, que Anish Kapoor ha relacionat amb la tradició grega de l'Omphalos, que és el malic del món, aquella unió entre allò diví i allò més terrenal. Aquesta obra de mercuri a mi m'ha fet pensar en la font del Calder, la font de mercuri, que es va fer el 1937 pel Pavelló de la República, presentat a París. Aquesta font de mercuri de l'artista americà Calder, que es va presentar a París l'any 1937, és una de les primeres escultures contemporànies que utilitza un material diferent, un material que no s'havia utilitzat mai per l'escultura, que és el mercuri, en memòria de la població d'Almadén, que va patir moltíssim amb els bombardejos de la Guerra Civil. L'obra que va fer l'Anish Kapoor a Chicago no està feta de mercuri, no és la seva materialitat, però sí que aquesta forma, aquesta gota, sí que ens evoca aquest material i és una bona forma de relacionar diferents artistes, diferents escultors, diferents orígens, però que coincideixen tots ells en aquest món de l'art. Us agraeixo l'atenció, espero que us agradi aquest vídeo, molta força i molt bona salut per tothom, que bona falta ens fa. Fins aviat!